Vinga, comencem pel principi, seieu, sabeu que entrarem a la sala, a poc, durant l'entrada de públic, i fem un repàs molt ràpid de les accions de l'inici, sí? Primer de tot és helicòpter i... Gran! Val, ok, gràcies. I després tenim que Donald Trump dirà... Jo sóc Minos, rei de Creta, Creta first! Vale, però drets. No feu trampa. Drets, aixecant, vale? Esa velocitat, 5. Preparados. 5. A tope. Jo sóc Minos, rei de Creta. Creta first! Eso es. Molt bé. Bravos. Perfecte. I quedem aquí dalt, quedem a viure aquí dalt. Aquí dalt s'hi viu molt bé. L'òpera també és una eina, un instrument de denúncia, d'intentar acostar l'òpera als joves i que vegin que no és una història de música antiga amb vestits d'una altra època, sinó que l'òpera és un instrument per parlar d'aquí i d'ara i, sobretot, per transformar la realitat, sobretot per canviar-la. L'informe d'este any, del 2020, d'Intermón Oxfam, és que nunca ha habido tanta gente caminando sin lugar a donde ir por el planeta. Hay 64 millones de personas en diáspora caminando por el planeta, de los cuales la mitad son mujeres y niños, de los cuales cuando llegan a ciertos países hay vallas, hay fronteras que no les permiten caminar, pese a que no tienen comida, no tienen alimentos, no tienen agua. Esta función va de eso, del monstruo que hemos creado. Hay un monstruo, que es el primer mon, que es el sistema. Y nosotros tenemos que reventar el sistema, cambiarlo. Vosotros sois el futuro. Vale, molt bé. Jo diria que en l'arrel del projecte, en el cor del projecte, hi ha detectar una necessitat de fer visible que junts es poden fer moltes coses. Aquest és un missatge que els que ens dediquem a la música o a l'art en general ja el posem en evidència, perquè no fer gairebé mai res sols, no? Necessitem gent. Clar, el punt aquest de dir és que si ens ajuntem de veritat podem participar en un projecte gran. O sigui, aquesta idea crec que és potentíssima. I imagino, a veure, jo en la part que hi he participat, clar, és la idea que em motiva més, el fet de poder transmetre això d'una manera real. Això és molt important. Silenci, un segon. Aquest és segurament... Silenci! ...el moment més maco i més important de tota l'òpera. Per què? Perquè estem explicant que cap idea en aquest món es pot defensar amb un fusell, amb una arma. Per tant, ens posem davant de les armes i diem no les volem, no les necessitem. Per tant, a partir d'ara, quan tornem a la fila i cantem de la tenebra a la llum, és un missatge absolutament pacifista. No calen les armes, sí? I això ho hem de dir com molt dignes. Aquest tema tot de les fronteres, de deixar obrir pas a, per exemple, a tots els que migren, doncs que no es quedin fora, sinó que puguin entrar. Sí, un vehicle de comunicació cap a la gent que pensa que, no, que els immigrants no haurien de venir al país. Que no és just perquè tota la gent necessita ajuda. Previnguts, estem a punt. Comencem, a poc, anem cap als soldats, cap als soldats. La primera fila només. Molt a poc a poc. Molt a poc, més lent, molt més lent, molt més lent. Molt més lent, molt més lent. Lent. És paz. Mireu-vos una mica. És com transmitir-li paz. Bravo, bravo esto. Bravo esta mano al fusil. Silenci. Anem una mica enrere, tornem enrere. Anem passant les armes. En Biel agafa la primera. Biel. Una, eso es, va. Coge otra, un pelín de... A velocitat 2. Una altra. Tranquil·les, que no s'acumulen. Anem retenint a poc les armes. Armilla, Marc. Dos. Una més. Superlluminosos. 6, 6, 6. 3, 2,
tindrà un fosc final, val? I haurem acabat. La cultura sempre ha estat important. Jo crec que la cultura és allò que ens diferencia dels animals. Però si hi ha un moment en el qual la cultura és cabdal, és ara. Ara necessitem més cultura que mai per sortir d'aquest cul de sac en què ens hem ficat amb aquesta pandèmia, no? I, per tant, només sortirem amb pensament, només sortirem amb música, amb continguts, només sortirem amb allò que la cultura ens pot donar i que no ens dona cap altre instrument.